Em permetreu que comenci aquesta breu intervenció agraint la molt amable invitació de la Fundació Ernest Lluch per compartir en aquest espai que han creat amb tots vosaltres el que han estat les principals accions, les respostes que la Diputació de Barcelona i concretament l'àrea de desenvolupament econòmic, turisme i comerç ha dissenyat i posat a disposició dels ajuntaments com a resposta davant de l'emergència sanitària derivada de la Covid-19. Mireu, hem perseguit dos principals objectius. D'una banda, havíem de continuar prestant els serveis amb el caràcter més ordinari possible davant d'un escenari que ens canviava les regles del joc i que ens provocava que tot allò que fèiem de forma presencial ho haguéssim de fer de forma remota i per tant hem accelerat processos de digitalització i de canvi de formes de treballar que abans es feien directament en contacte directe amb els ajuntaments per serveis que eren bàsicament de caràcter online. I en segon lloc, el segon gran objectiu era atendre les necessitats del territori, dels ajuntaments, que ens traslladava en els moments més aguts de la resposta davant de la pandèmia, necessitats molt peremptòries, molt urgents, a les quals calia donar resposta. I posaré alguns exemples. La Diputació de Barcelona va adquirir material sanitari i no sanitari per proveir de mascaretes, d'ulleres, de guants, de tests ràpids als serveis bàsics locals per tal que poguessin continuar fent la seva feina. Però també hem recolzat i col·laborat amb altres administracions públiques com el Govern de Catalunya equipant una part dels hospitals de campanya que s'anaven organitzant i posant a disposició dels hospitals de referència de la nostra província. Si entrem en el detall de què s'ha fet des de l'àrea de promoció econòmica i turisme, jo destacaria tres tipus d'actuacions. En primer lloc, vam haver de fer accessibles molts dels canvis normatius i de les novetats que s'estaven produint en les línies de suport i els programes de suport que s'estaven habilitant per part del Govern de Catalunya o el Govern de l'Estat. El que fèiem era fer accessible la informació als dispositius locals per tal que sapiguessin què s'estava posant en marxa per atendre persones com els autònoms, els emprenedors o els que estaven afectats per un ERTO. També hem fet una altra cosa, que és atendre des dels dispositius locals, per exemple, necessitats de cobrir les vacants de les residències de gent gran. Ens vam trobar que en el moment més complicat de la gestió de l'emergència sanitària, persones que havien estat treballant en les residències eren contagiades i per tant havien d'estar confinades i també hi havia vacants que no es cobrien per la dificultats de trobar perfils adients. Els serveis locals d'ocupació de la província de Barcelona, coordinats per la pròpia Diputació, van atendre les necessitats i les demandes de personal de 205 residències amb un total de més de 680 places de personal sociosanitari que va ser contractat i per tant es va posar a treballar en aquestes residències per atendre el col·lectiu vulnerable que suposava la gent gran que allà estava residenciada. En el terreny del suport als ajuntaments en l'àmbit del comerç o en l'àmbit del turisme, jo destacaria diferents línies d'actuació que han perseguit. D'una banda, fer promoció del comerç de proximitat i reconèixer la tasca que estaven fent els botiguers que tenien oberts els seus establiments. I en segon lloc, vam accelerar aquells serveis de formació dirigits als petits botiguers i a les parades dels mercats per tal d'accelerar la seva digitalització. I hem contrastat una cosa que sospitàvem abans d'aquesta pandèmia, i és que el petit comerç també té una oportunitat de consolidació i de creixement si aprofita les eines de les vendes pels canals online o les plataformes online de venda. I en el terreny turístic ens vam anticipar un fet evident, i és que estem davant d'un any excepcional i calia fer un esforç important per promoure les destinacions turístiques de la província de Barcelona, especialment entre els públics més propers. I per tant ens hem dirigit i hem reconfigurat o replantejat algunes de les estratègies de promoció per no anar tant al visitant internacional, que és més difícil que ens visiti aquest any per les limitacions de la pandèmia, sinó al turisme més proper tant de l'àmbit català com de la resta d'Espanya. Si mirem al futur i aprenem les lliçons importantíssimes que la gestió i la resposta davant d'aquesta pandèmia ens ha permès aprendre, jo destacaria que hem de mirar al futur accelerant algunes de les coses que ja teníem clares, però que ara més que mai hem d'entomar sense perdre temps i amb els màxims recursos i energies. Un és la necessitat de resistir. Ho deia no fa massa el catedràtic d'Economia aplicada Anton Costas quan deia hem de resistir, ens hem de recuperar i ens hem de reinventar. Doncs la primera fase és resistir
activant mesures pal·liatives i d'acompanyament als col·lectius més vulnerables davant d'aquesta emergència sanitària. I per tant, la Diputació de Barcelona aprovarà un pla de xoc, de fet ja s'està posant en marxa un pla de xoc per transferir recursos als ajuntaments per fer plans locals d'ocupació que permetin que les persones amb més dificultats per trobar una feina puguin ser contactades pel seu ajuntament i tenir un contracte de, com a mínim, 6 mesos que els hi permeti un ingrés, una renda familiar. En segon lloc, també hem cregut que cal recuperar-nos i reinventar-nos. Com? Doncs modernitzant algunes de les línies de suport als ajuntaments i transferint recursos per tal de que, a través dels municipis, moltes petites i mitjanes empreses que no havien entomat el repte de la digitalització ara ho facin. I també m'atreviria a dir que cal pensar en projectes pilot, en projectes innovadors. Hem parlat fa una estona de la importància del comerç de proximitat. Mireu, els mercats municipals no han tancat en cap moment en aquest període de confinament i hem estudiat què ha passat en aquests mercats municipals d'ençà la declaració de l'estat d'alarma. I el que hem vist és que aquells que han estat oberts a les plataformes de venda online han tingut més clients, han tingut més tíquets de compra i aquestes parades que estaven en aquests mercats han pogut mantenir la seva activitat i no acomiadar a cap dels seus treballadors. Per tant, el comerç té un repte en la digitalització i creiem que la Diputació de Barcelona pot acompanyar en aquest camí que s'enceta ara i que s'ha d'accelerar perquè no sabem si ens tornarem a trobar davant d'un escenari de confinament proper que ens obligui a estar a casa i a consumir a través de productes de proximitat però amb canals de venda online. Sobre les lliçons que hem après, jo destacaria 4 idees. La primera, la importància de no limitar-se a l'àmbit competencial. Davant d'una emergència com la que hem viscut, hem de deixar el pensament de dins de la capsa i pensar fora de la capsa. Hem de col·laborar, hem de cooperar, hem de sumar esforços i hem de fer el que calgui per respondre a les necessitats de les persones, de les empreses, dels treballadors, per tal de recuperar la normalitat quan abans millor. En segon lloc, hem de tenir clares les prioritats i, més que mai, prioritzar les despeses que tenen un impacte econòmic i social. Perquè el cost d'oportunitat dels recursos públics és evident i perquè males decisions en moments de dificultat econòmica com les que estem patint es penalitzen en sentit doble. I finalment, jo diria que una de les altres coses que hem vist és la necessitat de treballar des de la cogovernança. La cogovernança significa espais de gestió compartida entre diferents àmbits de govern que exigeixen voluntat de cooperació, que exigeixen voluntat d'entendre'ns i d'entesa i que posen per endavant les necessitats de la gent. Jo crec que una de les qüestions importantíssimes en aquesta gestió de l'emergència sanitària és no preguntar què li toca fer a cadascú, sinó què cal fer i com ens podem posar d'acord per fer-ho d'una manera àgil, ràpida i eficaç.